Descobrint Collserola, amb Sergi Garcia i Pere Andreu Geriot. Bon dia, Sergi. Bon dia, Pere Andreu. Em deixes dir una cosa abans de res? I tant, endavant. Bon dia, Vallvidrera. T'ha faltat dir només, sou molt bona gent. Jo el que et volia preguntar és com hem acabat aquí, començant tu i jo sols perduts enmig d'un camí de Collserola. Què estem fent? Sí que estem gravant un capítol, és veritat. De fet, clar, a més, jo avui no em preocupo de res, ni gravadora, ni res, perquè, de fet, avui ens graven aquest capítol els amics de BTV Ràdio, ens acompanyen en Jordi Bartomeus i en Jordi Bonveí, que són tècnics de la casa. En el cas d'en Jordi Bartomeus és el director de la ràdio, i tenim moltes coses per fer i tindrem una mica de tot. De fet, som en una biblioteca, no sé si ho hem dit, això. Encara no ho havies dit. Ho hauríem de dir. Som a la Biblioteca Collserola, Josep Miracle, i és una biblioteca doncs, que ens acull gràcies a la gentilesa de la seva directora, que és la Núria Flor. Aquí convidem a pujar ja aquí a la tarima. Endavant, Núria. Juguem a casa avui, no, Sí, Núria? que bé. Moltíssimes gràcies per comptar amb la biblioteca. Gràcies a tu, perquè estem molt contents de veure-la tan plena. Des del minut zero ens has obert les portes. Clar, a mi m'agradaria parlar una mica de la biblioteca. T'hem demanat que ens preparis algunes recomanacions vinculades a Collserola, vinculades a la natura, però abans deixa'm parlar una mica, o deixa'm preguntar-te per un aspecte més personal, i és que tu estàs integrada a Collserola no només perquè treballes a la biblioteca, que no és qualsevol biblioteca. De fet, amb la Núria ja hi vam parlar al capítol 15. I ja aleshores ens deies que era molt especial aquesta biblioteca. Però és que a més tu hi vius, aquí. Doncs sí, jo fa 23 anys, 24, ara farà el juliol, que vaig venir a parar a aquesta biblioteca de casualitat, vaig venir a inaugurar-la, a ajudar a inaugurar-la, i m'hi vaig quedar. I tant m'hi vaig quedar que m'hi vaig quedar a viure també. I, he anat, he vingut, però en general he estat tots aquests anys visquent aquí. Gairebé em sembla que he passat per tots els barris que formen els barris de muntanya. Crec que només em falta Mas Guimbau, però em sembla que i Massauró també, però crec que de la resta he viscut a tots, en diferents etapes de tots aquests anys. I és especial. Home, sí. Perquè a tu t'agrada la natura, Sí. tu ets de Capellades. Exacte. Aquest Diguem-ho, és diguem-ho diguem-ho. clar. Jo sóc de poble, llavors aquí vaig trobar aquest punt de poble tan bonic, aquest punt de comunitat i aquest punt de saber qui som i que saps que estàs aportant un valor, això, a la comunitat, al teu entorn. I, penso que portem uns quants anys intentant-ho fer el millor que sabem, no jo sola, sinó amb tot l'equip de la biblioteca, està clar. Aquí passen moltes coses. Moltes coses han passat al llarg d'aquests anys, sí. Hem ballat, hem fet teatre, contes infantils, és que hem fet moltíssimes coses, sí. I moltes activitats vinculades a Collserola. I tant. De les activitats que tenen més èxit sempre són les que estan vinculades amb el nostre territori, amb els nostres autors que viuen en el barri. Llavors, per sort, la gent sempre s'ha volcat en la biblioteca també, sent ells mateixos els que proposen i els que fan que tot això es pugui continuar sent, està clar. Parla'ns d'algunes d'aquestes activitats. Amb les escoles de primària, per exemple, feu cosetes amb ells, no? I tant. Aquí tenim 2 escoles de primària, l'escola Naví i l'escola El Xiprés, i amb ells des del minut 1, nosaltres sabem que el foment de la lectura és algo fonamental pel desenvolupament de qualsevol infant, llavors sabíem que era un dels nostres eixos. Les visites escolars, la narració de contes i un llarg etcètera. Ara bé, en aquests darrers anys el que ens hem especialitzat és en fer programes al voltant de la natura. Un d'ells és Bibliollavors, que és un que estem enamorats
perquè és un servei molt, molt bonic i molt apreciat pels nostres infants, pels mestres i també per les famílies. A banda de fer-ho amb els infants, també ho oferim al públic en general, però amb les escoles. Per exemple, amb els de l'Escola Naví hem anat a l'hort de Can Pujades, que és un hort comunitari de la xarxa d'horts, i hem plantat faves amb els infants de primer, i amb els de tercer hem plantat flors silvestres. I a partir d'aquí doncs, hem pogut anar treballant diferents aspectes. Ells han fet un diari de natura on han anat treballant diverses coses. Amb els infants vam acabar cuinant aquestes faves al Mercat Cultural de Vallvidrera. Per tant, clar, un dels valors és que coneixen diferents llavors autòctones, però d'altra banda també coneixen tot el cercle alimentari, des de la llavor fins a l'alimentació, no? Ens ho acabem menjant. Llavors és una vivència espectacular. A banda també la narració de contes a Can Pujades, que això no ens ho perdem ni ho deixem perdre. De fet, tenim pendent d'aquestes moltes activitats que fan a la biblioteca de Collserola, n'hi ha una que n'has parlat en el capítol que van gravar junts i que ens agradarà algun any cobrir, que és Liternatura. I el nostre festival. Que feu al maig. Exacte. Sí, i aquest any ha sigut molt especial. Avui, veieu aquí, els que podeu estar aquí, veieu aquesta escenografia que ve vinculada d'un autor del nostre barri, que és l'il·lustrador d'un llibre que és El xaman de la tribu, un llibre literatura 100%, i els infants, tant del Naví com del Xiprés, van llegir aquest llibre i després van venir aquí a comentar-lo i van poder pintar amb l'autor del llibre tots aquests dibuixos, i això ja forma part de la història de la nostra biblioteca. A banda, convidem autors a nivell internacional. Va venir la Meg Lowman, que és una autora, és increïble perquè ella és científica i estudia els docels arboris, i ens va estar explicant tota aquesta pel·li, i ella parla de que és un altre continent, no? Que no el tenim contemplat. Nosaltres sempre mirem la Terra, doncs ella mira amunt els arbres. Clar, peta el cap, no?, una mica aquestes altres mirades, i vam tenir el Manuel Rivas, que és un superautor espanyol, i va ser tot un plaer poder-lo escoltar. Ens has portat alguns llibres per recomanar. Què ens has portat avui? A veure, avui he portat coses del territori. Hi ha una que no és del territori, és l'última, aquesta la deixo pel final. La primera és un llibre infantil, és Els cicles màgics de l'univers, es diu Infinit, està il·lustrat per la Mariona Cabassa i l'escriptora és la Soledad Romero Mariño. Ella és autora del nostre barri. I és un llibre divulgatiu que explica com les matemàtiques i les formes geomètriques apareixen constantment a la natura i a l'univers. És una manera molt fàcil que els infants comencin a entrar en tota aquesta temàtica, no? És una mirada fascinant de la natura, no? I així ajuda a despertar aquesta curiositat científica. Aquest és el primer. Un altre llibre és el llibre del Xavier Moret, el doctor Pearson. No sé si segur que molts de vosaltres ja el coneixeu o l'heu llegit. Aquesta és una novel·la històrica que està basada en la vida de l'enginyer nord-americà Frederick Stark Pearson, i és l'home que va impulsar l'electrificació a Catalunya a principis del segle XX. El llibre narra la història de com va arribar a Catalunya i ens toca molt directament perquè a la Floresta, a Valldoreix, va ser ideat també per la gent que treballava amb ell al voltant de tota l'electrificació. Llavors, descobrir com aquests barris estaven ideats i del que realment són i per què són així, doncs és realment molt interessant. És una novel·la també amb el punt d'imaginació que diem, però explica molt bé el procés tecnològic i tota la transformació del país a través de l'energia. I l'últim, aquest li tenim
molt d'apreci, Nosaltres molt també. carinyo, està clar, A més, està per aquí el seu autor. És el de Masies i vida rural a Collserola, de l'Eugeni Casanova. Ell també és veí del barri i és un usuari que tenim al cor perquè ens ha acompanyat en moltes d'aquestes activitats, presentacions de llibres, vull dir, és un usuari i veí amic que contem amb ell àmpliament, no? I aquest llibre recull testimonis variats dels últims masovers i habitants de diverses masies de la Serra de Collserola. I a través de les seves vivències, l'autor reconstrueix una manera de viure el que pràcticament ha desaparegut. Llavors, això és ben bé memòria oral, conservació de la memòria oral del nostre territori. Llavors, destacar àmpliament la importància de la seva feina i de la publicació d'aquest llibre. Mira, ja que has fet referència, vaig a veure l'autor, ja que el tenim aquí, i em diràs, Eugeni, bon dia. Bon dia. El llibre aquest que ens recomanava la Núria, nosaltres el coneixem molt bé i ens van venir moltes ganes de parlar amb tu, sobretot a partir d'aquest llibre. Molta feina al darrere. Bàsicament sí, és la meva feina. Vaig, parlo amb la gent i explico el que la gent m'ha contat. Llavors, les masies de Collserola són autèntics vivers de cultura, d'història, de paisatge, de vivències. Eren ja la majoria viles romanes, és a dir, que són antiquíssimes, i per tant tot el que hi ha passat i el que hi continua passant doncs és extraordinari. Puc contar, per exemple, que la família Carbonell, Can Carbonell de la Vall de Sant Just, que és aquí mateix, doncs al seu arxiu, la memòria es remunta al segle XII amb l'Arnau Carbonell i l'Hermesent de Carbonell, és a dir, és fantàstic, no? Qui m'ho contava era en Joaquim Carbonell, per tant, durant 900 anys en aquella masia hi han estat passant coses i això passa a moltes masies. Per tant, és una riquesa naturalment a preservar. Moltes gràcies, Eugeni, per acompanyar-nos. L'Eugeni el van conèixer després de gravar amb el primer convidat, oi que sí, Sergi? Amb el Raül de Amo, que vam parlar de dibuixar a Collserola, i va ser qui ens va donar la pista d'Eugeni, i ja l'hem portat 2 vegades al nostre podcast. De fet, el Raül ens va dir, heu de parlar amb aquest home, ho sap tot. Venia al·lucinat d'una caminada que havia fet amb ell i el va deixar totalment sorprès. Una caminada organitzada des d'aquí, oi, Núria? Sí, l'Eugeni ha dit que sempre està disposat i col·laborador fixat, que és qui sap més del territori, i tant. Et queda un llibre per recomanar, em sembla, oi? Sí, el llibre de Tyson Yucca Porta, primer de tot, és l'últim llibre que hem llegit en el Club de Lectura de Liternatura, un club de lectura que llegim llibres al voltant de la natura, un grup de gent interessada en aquesta matèria, i aquest llibre és un llibre sobre filosofia, on analitza com connectar amb la natura des d'un altre punt molt diferent a la nostra cultura occidental. Ell és aborigen, australià, però viu a Londres. Llavors, és la seva manera de com traslladar a nivell escrit tota aquesta connexió, tot aquest coneixement que tenen els aborígens sobre la natura i la seva connexió i com s'interrelacionen. Llavors, és un pensament completament diferent al nostre, que aquest sí que fa patar el cap, que diem, i aporta molta llum i molta claredat. Llavors, pensadors com aquests, jo penso que està bé donar-los a conèixer i des de la biblioteca mirem de fer-ho de la millor manera possible i a través del Club de Lectura vam proposar aquesta lectura. Justament la setmana passada la vam comentar tots junts i, majoritàriament això, tots estàvem d'acord. És una lectura profitosa i que trenca esquemes i fa petar moltes de les coses que donem per fetes. Recordes el títol i l'autor? Ai, sí, i tant. L'autor és Tyson Yucca Porta i el llibre és Escrito en la arena, cómo el pensamiento indígena puede salvar el mundo. Tots aquests llibres que ens has recomanat, Sergi, els podríem deixar per escrit. A la nostra pàgina web, que aprofitem per recordar que és descobrimcoixerola.cat, i allà estan publicats tots els capítols amb enllaços a tot el que anem comentant. Núria, Flor, quin cognom tan bonic. Connectat amb la natura, també. Totalment. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres.
Descobrint Collserola, un podcast, quilòmetre zero, amb Sergi Garcia i Pere Andreu Jariot. I ara ens acompanyen dues persones que ens venen a parlar del seu llibre. Això sona molt atòpic, però és que és veritat. Roger Argemí i Xavier González, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Records de Vallvidrera és el títol d'aquest llibre que neix per celebrar un aniversari, oi que sí, Roser? Sí. A veure, l'Associació de Veïns de Vallvidrera feia 75 anys, ha fet 75 anys, perquè va néixer el 1950 i volia celebrar-ho d'alguna manera i llavors ens va demanar a la gent que fem la Vall de Vidre, que és un mensual que surt des de l'abril del 93, que féssim un llibre. Ja n'havíem fet un llibre, un primer llibre de records que estava dedicat a un dels membres de la Vall de Vidre, que és el Cisco Tomàs, una persona de 96 anys que avui no ha pogut ser aquí, però que nascut a Vallvidrera i per tant era un llibre que recollíem sobretot els articles relacionats amb ell i en aquest hem volgut fer un recull dels articles d'una de les seccions que té més èxit de la Vall de Vidre, que es diu Vitralls. Vitralls vol ser la història local. I llavors ens van proposar fer un recull no des del 93, sinó realment des dels últims 10 o 15 anys, potser n'hem agafat algun d'anterior, però llavors un equip de la Vall de Vidre va triar-ne uns quants i vam anar decidint quina mida tindria el llibre i vam anar dient que no en alguns, perquè n'havíem recollit molts. Llavors, el Xavier és un dels autors que més articles ha escrit en el tema de vitralls, perquè és un historiador superfan de buscar la informació a llocs on jo no sabia ni que existien. Per tant, nosaltres intentem que el vitrall sigui sempre, diguéssim, relacionat amb Vallvidrera o amb Collserola. Pot ser que alguna vegada no ho sigui, però intentem. I sempre sembla que s'acabin els temes, però vas estirant de la corda i sempre surt algun altre tema. La tria aquesta que deies va ser molt complicada de fer? Sí, perquè els criteris érem 3 persones i vam dir, primer el que ens agradi, que siguin divertits, que surti moltes èpoques diferents, molts temes diferents. I després ho vam agrupar, però bueno, ho vam agrupar per fer capítols, però realment hi ha molts articles que poden anar a qualsevol dels capítols. Xavier, ets l'autor, o sigui, no sé si el que més articles firma, però sí, em va sorprendre trobar-ne tants. En tens molts i molt curiosos. Després el Sergi n'ha destacat alguns, però d'on et ve aquesta curiositat? Bueno, jo soc fill també de Vallvidrera, de la part que mira Barcelona, que es diu el barri del Funicular, i sempre m'ha interessat. Vull dir, les arrels i les coses que han passat a Vallvidrera sempre m'ha agradat buscar-los també un lligam amb de la història local a la global, allò que es diu, no? Perquè és com posar una lupa molt a prop i del que passa, tu veus una taca de pintura i te retires una mica i veus el quadre complet. Sempre he buscat aquests vitralls, coses que passaven localment a Vallvidrera, estaven immersos en la història del país. Repassant una mica els articles del llibre i lligant amb això que deies de la mirada global i local, per aquí va passar Maria Montessori, per exemple. Sí, era l'època de la Mancomunitat i que tenia projectes didàctics molt innovadors, la van convidar a fer uns cursos i van haver inclús gent becada catalans per fer aquests cursos. I la van portar al Tibidabo, també, a un restaurant, que surt la foto també, em sembla, i vivia al meu barri, el barri del Peu Funicular, a prop de l'estació, a la Torre de l'Àngel. Ja estava a prop de Barcelona, estava ben comunicat perquè hi havia un tramvia, hi havia el funicular per anar a Vallvidrera,
I sí, va ser també també ho vaig descobrir tirant la xarxa, això, buscant amb hemeroteques i tal, i estires i vas trobant una mica la història de la Maria Montessori i la relació amb la mancomunitat, amb el Josep Carrener, que el van posar com a guia, com a tutor per guiar-la per Barcelona, i hi ha alguna anècdota que havia tret d'escrits que van fer altres. Amb la selecció, esclar, també volíem que hi hagués diversitat d'autors, tot i que el Xavier era el que en tenia clar, no és l'únic, i no és més l'únic. i interessant. Sí. I a mi em va fer molta il·lusió posar un article, que és d'un germà meu, que era Vallvidrera en el camí del metre. Ell era, ensenyava economia, però li agradava molt la història de l'economia, i és l'explicació que quan van fer el càlcul del metre, en els plànols antics, que això es pot trobar fins i tot per internet, amb els plànols dels francesos, surt Vallvidrera en un cert punt. És a dir, que Vallvidrera va servir per fer la triangulació, que es veu que feien un sistema de càlcul de triangular per arribar en el camí del metre. O aquest de l'esquadra Yankee en el Pantano, no sé si has vist, això és un invent que s'ha fet ell, ha posat en el pantà de Vallvidrera, perquè era quan els americans van atacar Cuba. Van guanyar la guerra de Cuba. I llavors el Xavier ha fet una composició que ha posat un cuirassat o no sé què. Sí, era un cuirassat americà. No havia encara la IA, aleshores, ara s'hagués fet molt fàcil. Però gairebé. Però sí, era una postal antiga del pantà i d'allò. Perquè l'article anava d'això, no? Era un article del setmanari humorístic La Tomassa, que parlava i criticava una mica la guerra amb humor i es podia fer més o menys. Aleshores deia que s'havia vist un cuirassat en el pantà de Vallvidrera, després va explicant i no és un cuirassat, és una barca de vela, després un bot i al final és una bota de vi, no sé què. Al principi diu que eren els americans que havien anat a Vallvidrera a buscar aglans, perquè aleshores els americans, com era l'enemic, els deia que eren tocinaires, per insultar-los, no sé per què, perquè ara els tocinaires som els catalans, que hi ha moltes granges. Però aleshores es veu que no hi havia granges de tocinos i deien que venien aquí a buscar aglans, que hi ha moltes alzines per Vallvidrera. I seguint amb els americans, també en el teu barri crec que també van venir a fer coses. Van fer l'escola de primària, la van construir a base de donatius dels mariners de la 6a Flota. Però explica la història de com va arribar. Jo soc alumne, jo he après a llegir i escriure en aquest col·legi, però com va néixer això és una cosa que va explicar La Vanguardia. Diu que un oficial d'un vaixell, perquè no era la 6a Flota, era un vaixell de la 6a Flota que es deia Auxila, que era un vaixell auxiliar que portava combustible en els barcos, als destructors i als portaavions. Doncs aquest oficial, que era afroamericà, va agafar un dia el tren, va baixar a l'estació del peu funicular i per allí va trobar el rector de la parròquia, que era el pare Armengol, que estava fent classe amb uns nanos en unes condicions, amb una xabola, no sé què, en unes condicions molt dolentes. No parlava ni ell castellà ni el pare Armengol anglès, però es van entendre i de tornada al barco va parlar amb els oficials i va demanar permís per fer una col·lecta. I a partir d'aquí ja van començar cada any a fer aquestes donacions i a poc l'escola Estela Maris, que es va dir, anava creixent i vam allí aprendre tots els nanos del barri, del Peu Funicular, vam anar aprenent. L'any 55, que va ser el primer any que van venir, van fer per Nadal un berenar, van portar el Pare Noel, van fer regals pels nanos, joguines i suposa també una aportació econòmica i cada any es anava repetint i inclús vam anar diverses vegades a visitar els nanos al vaixell, l'auxil aquest, ens visitaven, ens feien anar pel barco, dinàvem el menú que dinaven els mariners, que és menjar americà, que ens era una mica estrany perquè ens posaven blat de moro, que no estàvem acostumats aquí encara a menjar, era un gust raro. Ens feien les pel·lícules del Bugs Bunny, no? En anglès. Molts anys, aquesta tutela, aquesta mostra de generositat dels americans cap al meu barri.
Això ho has viscut. O sigui, no és que t'ho hagin explicat, No, sinó no, que... això ho he viscut. Després hi ha un llibre del Josep Tero que parla de la sisena flota a Barcelona, també hi ha uns capítols que parla d'això, però bueno, jo puc parlar en primera persona d'haver-ho viscut, sí. Personatges que han cridat l'atenció repassant el llibre. Tarzan va venir a Collserola? Sí, hi havia dintre els vitralls aquests com una subcategoria que era pel·lícules que s'havien rodat per aquí, per Collserola, no? Com Fata Morgana. Hi havia un Tarzan de sèrie B, l'any 73, em sembla, que es va rodar pels boscos de Vallvidrera. Clar, no són boscos tropicals, són boscos mediterranis. Costa d'imaginar una mica, Devien penjar unes cordes perquè fes les seves salts amb les lianes i tal. I no era el primer Tarzan que es va fer, perquè als anys 20 va haver un rodatge que no sé si es va convertir en pel·lícula perquè no ho he trobat, i es va rodar al pantà. O sigui, l'equip de filmació i els actors, les actrius, van passar per dalt Vallvidrera per provisionar-se, per menjar i tal, i van filmar algunes escenes, però no sé si s'ha perdut o no he trobat la referència d'aquest altre Tarzan previ al del director, em sembla que es deia Bons, d'aquest de l'any 73 o alguna cosa així. Fa gràcia veure les escenes que van africans carregats amb fardos, no sé què, per camins, diu, això ho conec jo, això és per aquí o per allà, no? No és Àfrica, no. També, a part de, diguéssim, la gran majoria són articles que ja van ser publicats, que estaven publicats a la Vall de Vidre, per tant, els vam revisar, que tot i així vam trobar faltes i de vegades incongruències, allò de dir ens havíem equivocat de posar una data en el títol i una altra en el text i no ens n'havíem adonat, i això quan t'hi poses més seriosament ho veus, però hi ha 2 o 3 articles que són fets gairebé a posta o refregint més d'un article, sobretot sobre temes que afecten en el barri. Un és la Casa Buenos Aires, per exemple, de la Casa Buenos Aires, que han sortit molts articles a la Vall de Vidre. Llavors, una de les persones que va viure a la casa ocupada ha fet una síntesi de la situació actual, que de moment encara no sabem ben bé com acabarà, però esperem que acabi bé. I després, de Can Pujades, també, que a Can Pujades hi ha un cartell important de quan volíem la independència, però municipal, de Vallvidrera, no, era abans del 17, era el 2013, la independència municipal ens estàvem plantejant perquè el districte no ens tractava bé, i llavors vam fer una votació que va tenir molt d'èxit i molt de ressò, i algun altre cas que hem fet uns articles a posta. I en el Xavier, en algun cas, li hem demanat que 2 articles els ajuntés, perquè hi havia tanta informació però no la podíem posar tota, i llavors temes propers, que no me'n recordo qui van fer. Eren els cotxes que anaven per Vallvidrera, el Land Rover de l'any 48 i un altre d'abans del 26, em sembla. De fet, articles, ara parla de cotxes, de curses i d'esports d'hivern, d'aquí també en trobaríem, no, Sergi? Sí, amb neu i tot, Sí. Una cursa d'esquí per la Budellera? Sí, es va improvisar l'any 14, que va haver una nevada molt gran, i el centre excursionista va improvisar unes proves d'esquí i de luges. Des de la Budellera cap a Vallvidrera, que fa baixada, fins al Camp Valdiró, que era ara, no sé com es diria, aquell carrer. I, bueno, aquí inclús he trobat els noms dels que van participar. Hi havia pocs esquiadors, perquè hi havia poca gent amb nivell, i sobretot els que van participar amb els trineus aquests, els luges, sí que hi havia força gent. I com que era quan es parlava dels Jocs Olímpics d'hivern que es podien fer, doncs ho vaig fer venir bé per relacionar-ho. Que tenia sentit, no? Sí, que podíem fer uns jocs aquí, més a prop que el Pirineu, no? També hi ha un article d'una cursa de bicicletes que a més acompanya una fotografia que els que hem caminat per aquí veus de seguida que és la drecera de Vallvidrera, que està pràcticament igual. Sí. És una cursa del gener del 36, una cursa mixta, no?, de carretera o ciutat, perquè em sembla que sortien de la plaça Espanya o de Sants, pujaven amb la bicicleta i a l'arribar a baix a la drecera la carregaven a coll i pujaven És que no la veureu, però es veu tots els ciclistes pujant la drecera amb la bicicleta a coll i bé, És una mica com l'Everest ara, no? Sí, ciclocross es deia, sí.
el que va guanyar, no me'n recordo com es deia, però després va seguir la seva carrera. Després de la guerra doncs va sobreviure, va seguir la seva carrera ciclista. Bé, de fet, històries com aquestes n'hi ha moltes. És un llibre aquest de records de Vallvidrera que val la pena anar obrint per qualsevol pàgina, no, Sergi? Vull dir que tot és ple de curiositats i sorpreses. Perquè també he de dir que vam intentar buscar fotografies, a part de les que sortien publicades, si eren bones, vam intentar i vam demanar al veïnat fotografies de l'època. Hi ha alguna vegada que hem posat una fotografia amb una petita peu explicatiu per omplir, no? Explicar una mica més el temps, però aquestes fotografies, moltes d'elles no sortien publicades a la Vall de Vidre. Després hem tingut una feina que el Xavier, amb això és un mestre, ha trobat moltes fotografies a posteriori, perquè ben reproduïdes en un llibre queda molt millor que en la Vall de Vidre, que és més senzilla d'elaboració. Roser Argemí i Xavier González, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per parlar-nos d'aquest llibre. Gràcies. Gràcies. Bé, no deixem de parlar de llibres. Ostres, aquest pesa una mica, De fet, d'aquest llibre en vam parlar, no, Sergi? Em vaig movent. Tu explica una mica d'on neix això? Neix d'un dels capítols que més ha impactat el Pere Andreu, crec, que va ser quan vam entrar a una mina d'aigua i ens van explicar que estaven preparant un llibre, que dintre del projecte de les mines hi havia la idea de fer un llibre i és aquest tros de llibre que tens entre les mans ara mateix. Que es diu L'aigua oculta, les mines d'aigua de Sant Feliu de Llobregat, i aquí ens acompanyen els tres autors, que són en Jaume Campos, el Josep Manargues i l'Oriol Valls. Benvinguts els tres. Parlàveu d'aquest projecte que, diguem, dona un format potent perquè el llibre, diguem, té molt de contingut. Aquell treball que ja feia temps que duieu a terme, no? Sí, de fet ja portàvem 6 anys fent l'estudi concret de Sant Feliu de Llobregat i teníem una mica l'objectiu de posar a l'abast de la ciutadania i també del món científic una mica els estudis que hem anat realitzant, ja sigui des de les nostres exploracions espeleològiques, com també de la informació que hem recabat d'aquesta saviesa popular que es traspassa de boca a orella, de pares a fills i que està en el territori, que moltes vegades passa allò que la gent no coneix i que és molt important i que ens ha permès a l'hora de poder reteixir aquest passat de les mines d'aigua que ens arriben pràcticament oblidades, doncs de reteixir aquest passat i veure quines possibilitats de present i de futur immediat tenim perquè tornin a tenir el seu ús i puguin tornar a atorgar-nos les possibilitats de mitigar impactes del canvi climàtic, de tornar a utilitzar el patrimoni d'una forma eficient i de recurs hídric que subjauen en el món de les mines d'aigua. Com el plantegeu, el llibre? Com l'estructureu? És un llibre per tots els públics? És un llibre per gent interessada? Bueno, estem molt contents de l'acollida que ha tingut en general del públic general, dels veïns, de les veïnes, de gent curiosa, però també del món científic, del món tècnic, perquè d'alguna manera el que volíem és que el llibre fos una mica dual, no? Fos una mica aquesta vessant de curiositat, aquesta vessant divulgativa, però després una mica també científica i tècnica. I en aquest sentit estem contents perquè ha tingut molt bona acollida de tots aquests camps que comentem. També de les escoles, ahir sense anar més lluny, vam estar parlant amb una escola de Banyoles que també que ens ha dit d'anar a l'escola, que tenen alguna mina al costat i que volen fer coses. És a dir, que el món educatiu també ha respost una mica al llibre i amb això també estem contents. De fet, per vosaltres és com una targeta de presentació, allò amb cos, diguem que és una bona targeta de presentació de dir nosaltres hem fet això, que és replicable a altres indrets. Sí, de fet el llibre té una primera part que és general i després té una fitxa per cadascuna de les mines de Sant Feliu de Llobregat, però què passa? Que la part general és replicable, com dius, a altres indrets. És a dir, pensem que el llibre dona informació sobre les mines d'aigua pràcticament de tot l'arc mediterrani occidental. És a dir, és un llibre que parla de les mines de Sant Feliu, però que és replicable a les mines d'aigua d'Almeria, de Múrcia i també del sud de França o d'Itàlia, per exemple. Deies que havíeu presentat el llibre en alguna escola, però també en biblioteques i en altres espais, no? A Sant Feliu també s'ha rebut molt bé.
Sí, de fet, aquí ara estem doblement ben acollits perquè vam presentar-lo al llibre també amb aquesta biblioteca de Collserola i l'hem presentat a la Federació Catalana d'Espeleologia, que també ens ha donat un cop de mà i s'ha interessat molt per la publicació, un cop de mà a nivell de finançament. A Sant Feliu també l'han presentat, a l'Ateneu, que és una mica la nostra seu com a entitat, a Sant Just, i sí que la gent s'ha interessat pel llibre, diguéssim. Moltes gràcies, Jaume, Oriol i Josep, i moltes felicitats. Moltes gràcies. info@descobrimcoixarola.cat. Bé, continuem endavant i ara toca fer una mica una mirada enrere, no? Era això? Bueno, era el que et deia al principi, com hem acabat aquí, no? Sí, de començar tu i jo sols perduts per un bosc de baixador de Vallvidrera, repassar una mica tot plegat. Potser podem parlar amb la gent que tenim aquí també, que ens expliquin... M'he d'aixecar una altra vegada. T'has d'aixecar una altra vegada, que així fas els passos que toquen al dia. Molt bé. Que eren 8.000, no? 10. Ara 10? Vaja. Perquè aquí tenim gent que ha participat en capítols i potser et veig molt ben acompanyat amb l'Amadeu Carbó. Que és un mite vivent. Hola, Amadeu. Hola, què tal? Com estem? El teu capítol és un dels que més va interessar, el de llegendes i rondalles de Collserola, perquè no sé si van caber totes en aquell capítol o n'haurien de fer més d'un. No, de fet vam ensenyar una mica la pota, no? Vam ensenyar una mica la pota. Clar, Collserola, i jo no sóc un entès en aquest territori, però clar, Collserola s'hi viu des del Neolític. Hi ha activitat humana des del Neolític. Per tant, vol dir que hi ha activitat cultural i activitat religiosa des del Neolític. Religió en el sentit més ampli del món. I això acaba deixant i generant mites, llegendes, creences... I clar, això és un territori molt gran i n'ha generat moltíssims. Ja vam comentar-ho, fins i tot tenim aigua mort, no? Aigua daurada, la font groga, no? Que per altra banda és una cosa que es repeteix en altres indrets, no? O gegants enterrats o bruixes. Jo diria que Collserola seria un catàleg perfecte d'éssers fantàstics, que seria aquell catàleg que podríem extrapolar a d'altres indrets del que seria l'arc mediterrani o de la part occidental de l'arc mediterrani i segurament es anirien repetint. Tot el que són llegendes i rondalles i sobretot personatges mitològics amb diferents noms, si vols, però els arquetips es van repetint i repetint i repetint. Trobem dones d'aigua aquí a Collserola, trobem dones d'aigua al Vallès i trobem dones d'aigua a Grècia. I són exactament els mateixos relats, no? I això és com una cosa molt interessant. Ens agrada molt que ens acompanyis i n'aprenem molt amb tu, Amadeu. I amb vosaltres, i felicitar-vos perquè, clar, una iniciativa de podcast, i saps que jo d'això en sé una mica de què parlo, que hagi tingut aquesta continuïtat, que hagi tingut aquesta força, vol dir que ho esteu fent molt bé i això està molt bé perquè ho necessitem. Ho necessitem, així que gràcies a vosaltres. Gràcies. De fet, jo crec que una de les grandeses del podcast no és que el fem tu i jo, sinó és la gent que hi participa. En el fons, això és el que dona valor al que estem fent, perquè n'aprenem molt d'aquesta gent. Tenen moltes coses a explicar i com les expliquen. On vols que vagi? Anava a dir, veig que vens aquí, no te sentis encara, home. Veus? I lligant això que deies, potser és una mica el que deia l'Amadeu dels personatges fantàstics que tenim a Collserola, són els que ens estan donant vida a aquest podcast i que ens aporten moltes coses interessants. Lligat també amb el que deia l'Amadeu, de tots els 46 capítols que hem publicat, 14 fan referència a temes històrics, que és una mica el que ens venia a dir de que sempre hi han passat coses aquí i ho estem intentant plasmar amb els nostres capítols i, no sé, potser un dels capítols amb història, amb usos, que va ser més sorprenent per nosaltres, va ser quan vam entrar... Te'n diré dos de seguits, a la Mina Grot ja sé per on vas. I al Torreó del Tibidabo. Molt bé, David Rovira. Com estem? Molt bé. Tu ets l'historiador de les aigües de Collserola. Una mica és això, no? Sí, bueno, l'aigua, diguéssim, l'aigua de boca, l'aigua potable, l'aigua de set. Després ja l'aigua són tantes coses, també són les mines, són moltes coses. L'aigua és llegenda, l'aigua és una mirada 360, moltes coses. Jo soc de les infraestructures hídriques, diguéssim, o de l'aigua de xeta.
El Sergi parlava de 2 capítols que per nosaltres eren novetat, no havíem entrat ni al Torreó ni a la Mina Grot, el Torreó del Tibidabo, però tu a la Mina Grot tampoc hi havies entrat. A la Mina Grot, a veure, hi ha entrat poca gent, perquè és el que vam comentar en aquell capítol. La Mina Grot és un espai d'una empresa, no?, que està en funcionament, i llavors, com que és un espai d'una empresa, doncs es prenen moltes mesures de prevenció de riscos laborals, hi ha tot de protocols. Bueno, ja se'n recordeu el dia que hi vam entrar que s'havia de fer molt bé, va costar molts permisos, però bueno, al final ho vam aconseguir. Després d'això no sé si algú hi tornarà a entrar, però bueno, si algú vol entrar-hi serà molt difícil. Ja he tingut peticions, després arran d'això, però escolta'm, ja saps el no per resposta, Què vols? No. Què n'aprens tu per aquest oient del podcast? Què n'has après d'aquests capítols que hem fet fins ara? Doncs jo et diria que, a veure, jo estava molt centrat, no?, amb la meva mirada a Collserola com a espai de funcionament del servei d'aigua, no?, però molt més aquesta mirada, és que no et diria ni 360, aquesta mirada global o mirada total, no? A mi, per exemple, el de les llegendes, que és dels que més t'entra, però, per exemple, aquella part dels abocadors, a mi em va tocar molt, no?, perquè dius com la gent de Barcelona estem maltractant, ja no el medi, estem maltractant el medi ambient, però estem maltractant això que tens a casa, al costat de casa teva, i és que des del punt de vista egoista has de dir, dius, estic tirant la brossa a casa meva, estic generant un risc d'incendi per casa meva, no? Són aquest tipus de capítols en què no només estem abordant la història o coses llegides, sinó que jo crec que té un caràcter utilitarista en aquest sentit, de dir, ei, trepitja això, però trepitja-ho amb amor, no? No malmetis el medi, que és un missatge que jo crec que és important, que el podcast té una finalitat més enllà d'explicar coses, sinó de cuidar això. Moltes gràcies, David. De fet, el que deia el David és veritat. A nosaltres ens ha passat, després de gravar, en el trajecte de tornada, parlar d'això, no? De dir, ostres, aquest fa pensar o aquest val la pena tornar-lo a escoltar i escoltar-lo atentament perquè s'han dit coses, deia el capítol dels abocadors, però en trobaríem d'altres de capítols. Algun dia hauríem de gravar les converses quan tornem. Perquè, off the record, perquè és això, hi ha capítols que ens han sorprès molt a nosaltres. No sé si tu et quedes amb algun així que et vingui ara... Home, els que vam gravar amb l'Èric Baulenes, de les pedres, clar, és un món que dius, vols dir que de les pedres en sortiran... I n'han sortit 2, i no sé si en sortirà algun altre, però aquesta mirada tan enrere, intentar imaginar allò que ens envolta quan estava ple d'aigua, no? Quan estava inundat. O sigui, és que de fet no té res a veure el paisatge que veiem. I, per exemple, el de les escletxes del Papiol, aquell va estar molt bé. El lloc en si ja és molt xulo i acompanyat de l'Èric, que ho explica amb aquesta passió, és espectacular. Jo també em quedo molt, i va lligat amb el que ens deia l'Eugeni en el seu capítol, quan hem pogut anar a Masies, l'últim, el de Can Gener, després de gravar quan ens van venir amb la caixa amb els documents del 1600 i veure com m'expliquen i com viuen aquella casa que la família hi ha estat des de fa segles. Ens ha passat amb Can Vell, ens ha passat amb Can Gener. És una cosa molt, molt xula que tenim aquí al costat i que potser no en som molt conscients. És veritat, perquè, clar, amb l'Eugeni parlàvem d'aquestes 200 masies aproximadament que hi ha a Collserola. Podríem fer un podcast només de visita en aquestes masies, perquè cadascuna té la seva idiosincràsia, la seva història. Ara parlaves de Can Gener. Can Gener ara és un restaurant, però no fa tant que és un restaurant, fa 20 anys. I aquestes transformacions també del paisatge, això ho hem anat trobant als diferents capítols. Sant Domènec també com ha evolucionat per adaptar-se als canvis del temps. Can Soler. Molta gent ens deien, no?, quan vam fer la convocatòria per venir aquí, us demanàvem els que sou aquí que ens contestéssiu 3 preguntes molt fàcils i, per exemple, ens deien que va sorprendre el del Turó de Montcada perquè molta gent no sap què és Collserola. I també és un racó que vam tenir una gravació divertida aquell dia, amb pluja, amb paraigües, patint per aquí, però és un racó que és molt xulo i la història del castell que ens van explicar fascinant. I tant. Sí, de fet, clar, falta moltes coses encara per cobrir, per descobrir. La part de Cerdanyola, per exemple, és una part que tenim encara bastant per explorar,
Però d'altra banda hem descobert moltes coses, per exemple, la pedra seca. Tot aquest món de les construccions de pedra seca també era bastant desconegut, almenys per mi. Amb el primer que has dit aquí, entenc que renovem i hi haurà quarta temporada, no? Perquè... Com? Però això ja estava, no? Vale, sí, no? Hi havia dubtes o... Hi ha dubtes? Seguim o no? Sí? Bueno, els veig tímids, no sé. Parlem amb algú? Vinga, va. Algun voluntari o voluntària? Tu. Hola. Hola. Quan i on escoltes el podcast? Aquesta és fàcil, no? Moltes vegades al metro, perquè l'envieu molt d'hora al dematí, just quan jo vaig cap a algun lloc a caminar amb vosaltres, i moltes vegades l'escolto al metro, sí. Ara anem tan lluny a caminar, no podem anar a Collserola, doncs dona per escoltar-lo, Dona, sí. Però al metro pots escoltar, realment? Te'l baixes, t'hi poses i ja està. T'hi poses una mica abans d'entrar. Algun capítol preferit? A mi em va agradar moltíssim el de les escletxes. És un capítol molt bonic i veu transmetre no sabria explicar-ho, veu transmetre o la persona que parlava, l'estimació per aquelles escletxes i com s'havien format. I, ho vaig trobar molt interessant i, a més, pocs dies després les vaig veure de lluny i encara em va fer més gràcia. Clar, aquesta és l'altra. Quan visites Això ens ha passat en algun capítol, no, Sergi? De dir, ja no tornarem a mirar aquest lloc de la mateixa manera? El Pi d'en Xandri podria ser un d'aquests llocs? Sí, el Pi d'en Xandri va ser un d'aquests capítols... Potser pel fet de parlar amb el propietari del pi, no? Tu vas allà i veus que aquell pi tan emblemàtic té un propietari i que té una història que està molt ben documentada a través del mateix propietari i del Jordi Torrijos, que han fet una feina de documentació molt important i que ens ho van explicar en aquell capítol. I ara, quan passes per allà, el pi no és un pi, és alguna cosa més que el Pi d'en Xandri, ara. Més voluntàries? Hola. Hola. Com estàs? Molt bé. No preguntis on escolto el podcast. Però l'escoltes? Tots. Així m'agrada. Algun preferit? No, ara ho pensava, no en sé... En general, la sensació aquesta de quanta cosa que hi ha a Collserola, no? Que jo vaig descobrir Collserola en ben d'hora. I de sobte és infinit, i hi ha de tot. I tots, m'han agradat tots, els d'animals, els masies, els de projectes, els de natura, les aigües subterrànies, tots. L'escolto a casa mentre faig coses de casa. I faig molta cosa perquè se'm passen les hores. O sigui, inclús el d'història, no? El monestir que he desaparegut, no sé, unes coses que dius, no? El Tibidabo, jo què sé, és infinit. Que bé, gràcies. Doncs... Et sembla? És que... Sí, i ara que vens cap aquí te sentes, veig cares d'alleujament entre el públic. Ja podeu respirar. Estaven aquí tots patint. El que és curiós que va sortir en aquest qüestionari que dèiem, en aquestes 3 preguntes, va sortir molt, i aquí encara no ha sortit, és el capítol del cant dels ocells. Home. Que és el capítol... Mític capítol. Amb més escoltes de tots, i que ja quan estàvem gravant a nosaltres dos ens va explotar molt el cap i que tot el feedback que hem rebut d'aquest capítol és el que ha generat més comentaris, el que ha generat més inputs per l'espectacularitat d'aquest capítol. Sí. Si no l'heu escoltat, es titula així precisament, El cant dels ocells, i és amb en Pere Alsina, que és un fenomen. Ocellaire, no sé ben bé com qualificar-lo, imita perfectament el cant dels ocells. De fet, ell organitza tallers, cursos, on ensenya el cant dels ocells. De fet, tenim pendent de tornar a gravar amb ell. És un home molt ocupat, molt actiu, a les xarxes el trobareu. I realment és un capítol que ens ho vam passar molt bé. Se'ns va fer curt, mira que és llarg aquest capítol, però se'ns va fer molt curt perquè, a més, interactuava. Mentre estàvem gravant, de cop sentia un ocell i es posava a respondre l'ocell amb un cant. És increïble, sí. Si no heu escoltat, aneu a escoltar-lo perquè és molt xulo. Val la pena.
Bé, doncs arribem al final, fins aquí aquest capítol 47, i també és el final de la nostra tercera temporada. Una temporada una mica estranya per la pesta porcina africana, però en la que no hem volgut deixar de gravar i conèixer més coses de Collserola. També ha sigut la temporada en què hem tret el cap per les zones, gràcies a BTV Ràdio. Volem agrair a totes i cadascuna de les persones que ens han acompanyat en aquesta aventura i avui especialment agraïm a la Núria Flor, directora de la biblioteca, per haver-nos deixat venir a casa teva. Gràcies també a Mirador Llibres i a l'Associació de Veïns de Vallvidrera pels lots de llibres que hem pogut sortejar, i a l'Oriol i la Pepi del ramat de Can Bofill pel lot de formatges de cabra. També gràcies a la Roser i al Xavier de l'Associació de Veïns de Vallvidrera per participar en aquest capítol. I finalment, gràcies a Jordi Bartomeus i Jordi Bonveí, els tècnics de Ràdio BTV, per tota l'ajuda que ens heu donat avui. I abans d'acomiadar-nos, Sergi, recordem una vegada més les maneres que tenen els oients de contactar amb nosaltres. A través de la pàgina web, com hem dit, descobrintcoixerola.cat. També tenim el butlletí que enviem cada setmana de Més Collserola, on tothom es pot subscriure a través de la pàgina web, i després ens trobaran a les xarxes de Facebook, X, Instagram i també a YouTube. I moltes gràcies a tots els que heu vingut. Ens ha fet molt feliç poder gravar aquest capítol amb vosaltres i moltes gràcies a tots i molt bon estiu. Gràcies. Descobrint Collserola.